Hola, avui us explicaré la resolució del problema 35 de genètica. La noció d'aquest problema ens diu que a l'encreu una gallina normal amb un gall de potes curtes van sortir tots els gallets normals i totes les gallines amb potes curtes. Posteriorment es realitza l'F2 i s'obté que la meitat dels galls i de la meitat de les gallines surten amb potes curtes. I ens demana que expliquem aquests resultats. El primer que hem de fer és subratllar les dades. En aquest cas tenim que els progenitors són una gallina normal i un gall de potes curtes. La F1 està formada per un 50% de gallets normals i un 50% de gallines amb potes curtes. I a la F2 un 50% dels galls i de les gallines són amb potes curtes. La informació donada per l'anunciat pot ser representada en un arbre genealògic dels fenotips. I com l'anunciat ens demana que expliquem els resultats, el que hem de fer ara és trobar els genotips. He trobat dues alternatives possibles per l'herència d'aquest caràcter. La primera és que l'alel de potes curtes sigui autosòmic i recessiu. Començarem fent un arbre genològic per poder trobar els genotips. Amb la N majúscula representarem l'alel normal i amb la N minúscula l'alel de potes curtes. Com l'anunciat des deia que els progenitors eren una gallina normal i un gai de potes curtes, sabem que la gallina haurà de ser N majúscula i l'altre alel podria ser N majúscula una altra vegada o una N minúscula. És a dir, podria ser homocigota o heterocigota. En canvi, el gall sabem segur que serà N minúscula, N minúscula. El gall progenitor, com només té l'alel N minúscula, aquest serà el que passarà a tots els seus descendents. En canvi, la gallina passarà l'alel N majúscula a dos dels seus descendents, que perquè es manifestin els resultats de l'enunciat, en aquest cas coincidiran que tots dos són gais. I com l'anunciat ens deia que totes les gallines de la F1 tenien potes curtes, sabem que l'alel que tenia la gallina progenitora, que inicialment no sabíem si era N majúscula o N minúscula, és N minúscula, perquè si no, no podríem presentar fenotípicament aquest alel en minúscula de potes curtes. A la F2 passarà una situació similar a la F1 i la gallina passarà a tots els seus descendents l'al·lel en minúscula perquè és l'únic que presenta. I el gall passarà a dos descendents l'al·lel en majúscula i a dos l'al·lel en minúscula. I aquest seria l'arbre genològic dels genotips dels progenitors, la F1 i la F2. I les proporcions genotípiques de la F1 i de la F2 seran un 50% sortiran N majúscula, N minúscula, heterocigots, i un 50% seran homocigots, N minúscula, N minúscula. I un 50% dels descendents seran gallines i un 50% gais. I parlant de les proporcions fenotípiques, hi haurà un 25% de probabilitats de cada alternativa. La segona alternativa que he trobat és que l'alel de potes curtes sigui dominant i lligat al sexe, al cromosoma X. Podem també fer un altre arbre genealògic per trobar els genotips. En aquest cas, l'alel de potes curtes estarà representat per una eina majúscula i l'alel normal amb una eina minúscula. Perquè es compleix el que diu l'enunciat, la gallina haurà de ser N minúscula, N minúscula, i el gall N majúscula només presentarà aquest al·lel perquè només tindrà un cromosoma X. La gallina passarà a tots els seus descendents l'al·lel N minúscula i el gai passarà l'al·lel N majúscula a les gallines de la F1. I els gais de la F1 només tindran un al·lel perquè el gai progenitor els haurà passat el cromosoma I. Ara que tenim els genotips de la F1, hem de trobar els de la F2. La gallina passarà a dos dels seus descendents, l'alel en majúscula. El gall li passarà a dos dels seus descendents, el cromosoma X amb l'alel en minúscula i als altres dos li passarà el cromosoma I. I la gallina de la F1 passarà al seu altre alel, que és una N minúscula, a dos dels seus descendents. Aquest encreuament presentarà proporcions genotípiques i fenotípiques diferents a la F1 i a la F2. Les proporcions genotípiques de la F1 són les següents. Les gallines seran un 100% en a majúscula en a minúscula i els galls, que són X i, seran un 100% també en a minúscula. I la proporció genotípica de la F2 és que les gallines tindran un 50% de probabilitats de ser en a majúscula en a minúscula o en a minúscula en a minúscula. I els galls tindran un 50% de probabilitats de ser N majúscula o N minúscula. Les proporcions fenotípiques de la F1 són les següents. Un 50% seran gais normals i un 50% seran gallines amb potes curtes. I a la F2 hi haurà un 25% de probabilitats de cadascuna de les alternatives. I d'aquesta manera resolem el problema 35 de genètica descobrint els genotips per cadascuna de les alternatives possibles.